Avui és un dia molt important per la ciutat en general perquè estem fent un pas fonamental en la defensa del dret a l'habitatge i del dret a la ciutat, en la lluita contra l'especulació i, en definitiva, en la defensa dels béns comuns. Poder impulsar una proposta público-cooperativa, público-comunitària, com és el cohabitatge, és la millor manera de garantir la irreversibilitat d'algunes polítiques socials. El que anomenem cohabitatge, que té una sèrie de característiques, no? La primera és això, que existeix un projecte comunitari, un projecte de vida d'un grup de persones, implica un tipus d'habitatge que està basat en que hi hagi més espais col·lectius i comunitaris, es comparteixi al màxim i també es basi en l'estalvi energètic en un edifici molt sostenible. No? Sobretot celebrar que dels 7 solars que vam posar a concurs fa 2 anys hi ha 4 que ja tenen el projecte, ja tenen el permís, començaran les obres aviat, per celebrar això, perquè la gent es trobés, però també sortissin els problemes, els inconvenients, les propostes alternatives. No? Des de Sostre Cívic som una associació i una cooperativa, associació especialment dedicada a la difusió del model de cessió d'ús com a alternativa d'habitatge, i cooperativa amb 3 projectes que hem portat. El de Princesa, que ja hi viuen allà, que és el primer projecte de Barcelona, que ja estan vivint, i també el de Balma, que és on estem tenint aquesta festa, i el de Cirerers, de Roquetes. Can 70 és un projecte de cohabitatge de gent gran, de persones grans, que estem a dintre de Sostre Cívic. El nostre projecte és un projecte de cohabitatge, però també de cures, perquè la nostra idea és anar a viure en un habitatge compartit, col·laboratiu, i del qual no haguem de marxar quan tinguem dificultats o quan siguem dependents. Pensem que és un projecte bo per la ciutat també perquè nosaltres hi ha una sèrie de cures que ja les podríem gestionar nosaltres, col·laborant entre nosaltres, i també d'altres que serien demanant ajuda externa, però sempre amb el conjunt del grup. Per tant, el nostre projecte és un projecte una mica de manera de viure la bellesa diferent a com s'està plantejant fins ara. La Xarxaire és una cooperativa de nova creació fa un any i mig del barri de la Barceloneta que, diguéssim, es defineix com una cooperativa autogestionada i que surt una mica com a resposta davant de l'amenaça de l'habitatge que tenim al barri de la Barceloneta. No? Llavors, quan va sortir aquesta oportunitat, aquestes cooperatives en cessió d'ús en sòl municipal, un grup de famílies vam tenir molt clar que era una bona oportunitat per una mica poder-nos quedar en el barri, poder continuar vivint al barri on volem, que trobem que és un dret fonamental. No?